Bona nit. Durant tota aquesta setmana s'ha celebrat a Palma la Copa del Rei de Vela, l'esdeveniment esportiu i social més important de l'any a les Balears. Mentre al mar competeixen els navegants, a terra hi ha una desfilada de rics i famosos que aprofiten l'esdeveniment per fer-se veure, si pot ser, ben a prop de la família reial. Arriben en grups i uniformats i ja s'ha fet habitual veure'ls per les instal·lacions esportives del passeig marítim de Palma. La Copa del Rei de Vela manté durant una setmana la major concentració de navegants, però també de periodistes i de famosos que tenen amb aquesta competició el plató de televisió o el set de fotografies perfectes per encetar els seus reportatges d'estiu. Enguany en fa 22 que va començar aquesta prova nàutica, uns inicis discrets, gairebé de petit comitè, fins que una empresa catalana, Puig, el va patrocinar. Però era una difusió mínima, no? I a partir de la quarta, quinta, vam començar a fer tot un treball important tant de qualitat i de mar com de que això realment tingués una presència mediàtica. Ara no s'hi cap. Pel que fa a la competició, hi ha una inscripció tancada màxima de 120 vaixells. De periodistes ja s'han d'organitzar torns per fer rodatges i fotos. 215 estan acreditats. Aquí es crea un focus d'atenció. Al principi, aquest focus d'atenció jo crec que genera que vinguin personatges, en podríem dir, de la vida social. Jo me'n recordo que, per exemple, aquí venia el Mendoza, el Pau Descansi, el president del Real Madrid, venia tot tipus de personatges una mica per l'atracció del rei. Per què? I també és veritat que aquí, on estem aquí al Nàutic, doncs era una mica com un aparador d'uns grans magatzems. L'aparador de la Copa del Rei és un espai golós per a la majoria de marques. Samarretes, gorres i jerseis són una part dels regals que fan les marques patrocinadores. Periodistes i convidats a la recerca de la samarreta del jersei que dona la mateixa organització. Combinar propaganda amb discreció no és fàcil. La família reial forma part de l'engranatge, tot i que l'interès és destacar la part esportiva. Al gabinet de premsa de la Copa del Rei, l'única informació que passa és una informació esportiva. Tot el que pugui passar entorn social i l'altre, nosaltres no donem cap tipus d'informació, ni busquem cap tipus de participació d'aquest tipus. Al contrari, si podem ho evitem. Durant aquesta setmana ha vingut un munt de gent aquí. Diguéssim, per què han vingut? Sempre darrere de tots hi ha un interès comercial. O sigui, perquè pertanyen a aquesta firma, aquella marca, aquella no sé què, no? I venen, evidentment, perquè estan els periodistes. Però els periodistes van venir perquè hi havia els reis i aquests personatges. I al final ja és un maremàndum en el que no saps ben bé qui ve per aquí. Fets a la mà, la part social perd protagonisme i el que compta és la competició. Qui en sap més i el més ben preparat. Joan Vila se'l disputa en les tripulacions. Fa 14 anys que és un navegant professional i coneix la Copa del Rei de Vela des de ben jove. El que fem és durar el temps que falta a la pròxima marca i la posició respecte al cap de regates i després la nostra posició respecte als altres barcos. Navegant i estratega, Joan Vila controla tota la regata amb l'ajuda dels avanços tecnològics. A dins, els vaixells de competició deixen de ser un espai de descans, les lliteres obligatòries i els ordinadors. La tecnologia és el que més ha canviat a la Copa del Rei, també la repercussió exterior. El prestigi de la prova s'ajunta amb la bona imatge del camp de regates mallorquí. Demà veurem com es prepara aquesta competició, que s'ha convertit en un referent de cada estiu a Palma de Mallorca. Bona nit.